Bebelé. Fem una pausa i tot seguit, edició breu del Telenotícies Vespre. Bona nit. El govern espanyol es veurà demà amb les comunitats autònomes per aclarir dubtes sobre el pla d'estalvi energètic que entrarà en vigor dimecres. La Moncloa ha avançat la reunió tècnica prevista per a dimarts i l'ha elevat de rang. La Generalitat hi serà, però no estarà representada per cap conseller. El Partit Popular diu que és una altra improvisació de Pedro Sánchez. Josep Capella. La Moncloa explica que ha fet aquest moviment per assegurar-se que cap comunitat posa excuses i poder garantir així el compliment del decret